pedra amuntegada. Una pedra amuntegada en una tartera, fent equilibris. Tia, quan se la coneixia, s'arribava a estimar. No li dolia el que et donava. Sempre que fessis al peu de la lletra el que ella manava. La seva era disposar i fer i que ningú no li portés la contrària. Oncle callava molt, però tampoc no hi posava mala cara. Nena, va, estigues al cas. Té, la sopa és sagrada, un plat de més confiança. No hi pot faltar mai a taula, igual que el pa. I ara fixa't-hi bé que adés l'hauràs de fer tu sola. Sobretot, no et deixes arribar el ruc a les cols. No t'hi deixes caure, Ens tornarem a veure. No ens tornarem a veure. Tota l'obra és ella, perquè tota l'obra és el seu món interior, com ella va sentir, perquè era una dona callada, però una dona amb una riquesa interior molt gran i amb un món interior suficient perquè podem explicar tota la història a través d'ella. La meu mort és un assassinat que s'ha d'oblidar de seguida. Davant del seu nom s'han de clocar boques i parpelles amb ciment espès. Primer les persones que les coses. Les persones! Si no vaig a Barcelona, aquest camí me moriré i no hi hauré anat mai. Mira, jo m'hauré mort sense haver anat i ben content. Està decidit. Tat i o serà tat. O, com a mi m'agrada més dir, cada uno recoge lo que siembra. Corre! Vinga, tia! No us vull perdre cap ball! Ball de rams! Ball de casats! Tots els farem i una volta! I tota la tarda ballant i de ben sopat a Sarau fins a la matinada. Què és una casa de pagès sense un home? L'home té la força per la terra, pel bestiar. L'home té la força per construir, per produir canvis. Un dia parlar de Barcelona, del mar, o fins i tot de Madrid, del rei, i pensava que tot allò no era de debò, que era una enganyifa. Las noticias sobre el alzamiento nos tienen algo inquietos y ante la inseguridad. Perquè els desgraciats mos havien d'allunyar de l'únic que mos quedava. Mos havien d'allunyar de la nostra misèria sota el nostre tros de cel. Si algú, alguna cosa, encerta a moure-la, cauré amb les altres pedres, rodolant cap avall. Si res no s'atansa, m'estaré quieta dies i dies. M'estaré quieta dies i dies.